l'escena. Ens han deixat el llistó molt alt. Sí, ja ho pots mentir, però nosaltres tenim una cosa que ells no tenen. Som els més grans de l'escola i això s'ha de notar. En el nostre últim concert de Nadal us deixarem impressionades. Com vas tu d'anglès? Mi? What do you think? És que, com a última cançó i per acomiadar el concert, aquest any ens hem atrevit amb una cançó en anglès, que estem segurs que ens encantarà. Pel que ens ha costat aprendre-la, ja us pot agradar ja. Esteu